que és una experiència molt interessant perquè mentre treballem no pensem ni en malalties, ni en problemes, ni en res, al contrari, que riem, a vegades plorem, expliquem, però és un moment molt per nosaltres, deixant a banda que fem una obra genial, no? El resultat final també ens va agradar molt. Però el més important és tot el procés que hi ha mentre fem l'obra. Amb aquesta obra vam fer, la idea va ser de la Isa, va fer què voleu fer cada un de vosaltres. Normal va dir una casa i un sol, la Isa va fer una figureta volant. I bueno, va quedar, va plasmar ja el quadre. Així és. Bueno, cada un va dir el que tenia ganes de fer, no? I llavors ho vam posar en conjunt. Ho vam posar en conjunt, sí. Cadascú va fer, en aquest cas, perquè cada obra és diferent, cada un vam fer el que ens va agradar més, però al mateix temps cadascú també podia participar en l'espai de l'altre. Cadascú va... En el nostre cas són tres figures molt concretes, el sol, la casa i la dona. Però cadascú de nosaltres també ha tocat els altres espais. Les obres surten a 100 euros totes, però durant totes les exposicions la gent podia licitar i ara ja està a 250 euros. O sigui que avui començarà la subhasta amb 250 euros. I tant, vol repetir. Jo ja porto 2 anys. El primer any una mica 6 a 6, però va agradar, vaig enganxar i ja aquest any. I suposo si la Isa vol i tot va bé, farem l'any que ve. Repetirem. I tu, Joan? Sí, repetirem, tornarem a pintar. A veure si es fan més cavallers. En Joan des del primer any que està participant. Sí. És que és una experiència increïble, però clar, si no la vius no costa molt d'explicar-ho, saps què et vull dir? Però és superinteressant. Jo ho aconsello a tothom.